Les tortosines van sortir a per totes, conscients de que necessitaven un punt per accedir al top 4 que els permetrà lluitar per l'ascens a Lliga Catalana. Les visitants, que van viatjar amb només 6 jugadores, no van poder frenar les roigiblanques, que van guanyar per un contundent 39-19 el Castelldefels. El triomf les classifica com a primeres de grup i en semifinals s'enfrontaran al Palau Tordera, una nova oportunitat per assolir l'ascens de categoria que van perdre l'any passat. Ens esperàvem que seria una mica més difícil el partit d'avui. Han vingut elles només en 6 jugadores, han jugat tot el partit, que bueno, és de felicitar-les també perquè baixar així. Però bueno, nosaltres havíem de guanyar i així que hem sortit a per totes. Era l'objectiu, vam baixar l'any passat i enguany l'objectiu era tornar a pujar i bueno, ho intentarem. D'altra banda, l'handbol Perelló va empatar a 18 amb el Palau Tordera. Tots dos equips estaven classificats, però lluitaven pel primer lloc, que finalment va ser per a les perellonenques, que en tenien prou amb un empat. Així eviten el Tortosa a semifinals i només hi haurà derbi ebrenc si guanyen els seus respectius partits el proper 28 de maig.